un carregador d'AK12. Tenen aquest xamfrà aquí. Aquest xamfrà, en teoria, està dissenyat perquè quan tens la AK al terra, aquest xamfrà et fa de base. De l'altra manera, era una punta i era més, diguéssim que ballava més, no? Quan reposava sobre el terra, un terra pla, lògicament, no era el mateix que ara que, diguéssim, se senta un poquet més. Bueno, se senta si la superfície exactament és aquesta, no? 45 graus que diríem. Però bueno, és un disseny més, d'acord? Utilitat, realment jo no n'hi he trobat, val? Perquè si el claves a terra és tou, i si el claves de roca no tens per què tenir 45 graus. A vegades necessites aquest graus, o necessites aquests, o necessites aquest. Entens? No és ben bé així. Però que bueno, aquí està. I també les finestretes aquestes d'aquí. Amb les finestretes pots veure la quantitat de munició que et queda. Així com va entrant munició, veus el que serien les puntes de les bales. Cosetes que trobem. Funcionen molt bé, no s'enganxen, els originals estem parlant, d'acord? I l'única pega que jo tinc, no és el disseny i res d'això, és la finestreta. La finestreta funciona bé perquè hi veus, però depèn de la canya que portis, depèn del clima que tinguis, depèn de la canya i el clima, en final és això, s'omplen de... no és que s'omplen de terra perquè està sellat, no entra, però es trenca, d'acord? Amb la canya aquest plastiquet d'aquí s'afluixa i es trenca, d'acord? I una vegada tens un foradet aquí, una esquerda o el que sigui, ja l'has feta. Ja és una putada perquè t'entra brutícia. I si t'entra brutícia, la munició no llisca i no puja bé, se t'enganxa, no alimenta i tens malfuncions de carregador. I has de canviar el carregador, posar-ne un altre i alimentar. Aquests 3 segons, hòstia, merda, perquè si no et funciona vol dir que necessitaves disparar. I si quan necessites disparar no dispara i tens 3 segons per tornar a carregar, 3, 2, depèn un poc del teu estrès, de la teva posició, moltes coses. Però estem parlant de que quan necessites disparar, per culpa de que s'hagi trencat i tinguis això brut, no t'alimenti i merda, d'acord? Important tenir-los sempre nets, tenir-los sempre amb la funcionalitat en la que s'ha dissenyat. No fets caldo, bruts, amb això trencat o sense el plastiquet aquest, que jo n'he vist de gent que els té sense el plastiquet, i no és bo.